Hola família, què tal? Benvinguts aquí al Raconet Robert, l'espai friki en català. Benvinguts a aquesta matinada, nit. Són les... És la una de la nit. La una de la nit. I anem a fer les reaccions als Globus d'Or. Vull dir, avui nit especial. És el primer directe, així que benvinguts i benvingudes a tots els que estigueu a aquestes hores per aquí. Que farem la reaccionar, doncs, ara és la gala dels, dels premis dels Globus d'Or. Recordem que són els premis que es donen al cine, a les sèries, i res, m'ha fet molta il·lusió fer aquest vídeo, perquè ja que aquestes gales les solo veure jo sol, doncs en aquesta ocasió doncs, mira, fiquem una càmera i estic compartint aquest moment amb tots vosaltres. Així que a mi em fa molta il·lusió fer aquest directe, espero que estigueu bé, s'escolti tot bé, jo crec que sí, a veure, deixem comprovar una cosa abans de ficar-nos en matèria, perquè ja la gala comença aquí una horeta i jo vull veure a veure això com, a veure això com s'escolta. A veure, jo crec que s'escolta bé. Va, sí, està molt bé. Està perfecte. Està perfecte. Està perfecte, gent. Vale, doncs abans de ficar-nos a la gala, perquè ja us dic, és la una i comença a les 2 la gala, i mentre van fent entrevistes i tal, vaig fer un vídeo, fa poc l'últim vídeo que he penjat, que era sobre les prediccions, perquè d'això també anava al directe, vale? Vaig fer un vídeo sobre prediccions i era sobre les prediccions que jo creia que guanyarien en categoria cinema. Però no em va donar temps a fer la categoria de sèries. En aquest cas, les meves prediccions en categoria sèries. Així que mentre esperem i mentre vaig veient que el directe va quedant bé i s'escolta bé, doncs puc fer-ho ara per agafar una miqueta de bueno, en agafant ja l'ambient de premis i en un moment doncs anem a veure com van aquestes prediccions de premis i farem com l'altre dia. Tinc la mateixa quadrícula, que en aquest cas me sembla que és aquesta. Ah, aquí, aquesta és la quadrilla que puc. D'acord? Quadrilla. I les nominades estaran aquí. Llavors anirem omplant les quadrilles de les sèries, d'acord? Amb les nominades que anirem mirant ara a veure quines estan i així ja completem els esquadres i durant la gala doncs podem anar completant les guanyadores i anar veient quines hem encertat. Si total, si és per passar la nit una mica, perquè aquesta gala durarà bastant, així que ens anem divertint. Així que res, família, anem mirant i anem completant això, d'acord? Doncs vinga. Ara un moment, deixeu-me... Va, doncs vinga. Anem a veure les categories de sèries. Anem a les categories de sèrie de televisió. Jo és veritat que he vist algunes sèries, algunes estan aquí, d'altres no, però també n'hi ha moltes que no les he vistes les que estan aquí. Llavors jo votaré, doncs, com vaig fer igual que les pel·lícules al cinema, doncs les que jo crec, o les que votaré les que jo he vist. Llavors les puc valorar perquè les he vist i li puc donar una importància més o menys que no pas les sèries que no he vist. N'he sentit molt a parlar de moltes sèries i sé més o menys per on tapen els tiros de- d'avui. Però, bueno, jo votaré, al final votaré les que jo crec que per mi són les millors perquè són les que he vist. Lío, que si no ens agafa aquí el toro de la gala. Millor sèrie de televisió drama. La, el diplomàtic, Pluribus, Severance, Slow Horse, The Pit i The White Lotus. Jo d'aquí, si heu vist algun vídeo meu, sabeu que d'aquí tinc una sèrie que és la meva favorita d'aquest any. Vull dir, l'he recomanat moltíssim a molts amics, a la família, m'he ficat molt pesat
recomanar aquesta sèrie. I a part, ja han estrenat la segona temporada i ja m'he començat a veure la segona temporada a full. I és The Pitt. O sigui que per mi, millor sèrie de televisió drama hauria de ser The Pitt. Llavors, gent, anirem a ficar The Pitt al... Espera, gent, un moment, gent. Un moment. Ara. Ok, ara sí. Va, anem a ficar The Pitt aquí. Ficarem The Pitt. Jo crec que... Perquè és que és una gran sèrie que a mi em va agradar molt. Reconec que... Bueno, és molt dura. Molt dura, molt de drama. Sobretot molt drama mèdic, perquè passa amb un, amb un hospital de Pittsburgh. I ja us dic que a mi em va agradar molt. A mi em va agradar molt i per mi és la favorita de l'any passat, així que crec que s'han portat un bon premi i un bon reconeixement. I mira que n'hi ha d'aquí de bones, perquè he sentit a parlar de Severance, de White Lotus, també he sentit a parlar, Pluribus, diuen que està molt bé, jo és que Apple Plus no tinc, però bueno, tot l'altre, no sé, no és que no ho he vist, llavors voto també l'única que he vist. Seguim. Millor sèrie de televisió, musical o comèdia. About Elementary, que no l'he vista, llàstima. The Bear sí que l'he vist i m'ha agradat molt. No és... Aquesta, me sembla que és la segona o la tercera temporada. No, no està tan bé al meu gust com les primeres. Llavors, sí, l'he vist, però no crec que sigui el millor de l'any. Hacks, que no l'he vista. Nadie quiere esto, que tampoc l'he vist, ja està a Netflix. Li farem un cop d'ull, perquè no li tenia ficat jo l'ull. Solo Asesinatos en el Edificio, de Disney Plus, me sembla que és. Que aquesta l'he vista i m'agrada. Trobo que és molt entretinguda. Els tres ho fan molt bé. Però no sé jo si arriba com a ser guanyadora de Globus d'Or. Però bueno, coses pitjors hem vist o coses millors també hem vist. I d'estudio. Jo d'aquí, a veure, ja us he dit que l'única que he vist és The Beard i Solo Asesinatos en el Edificio. Però tal com està sonant de potent en tot l'últim any, crec que The Studio és la que s'emportarà, perquè és el que porta guanyant tots els últims premis d'aquestes de les sèries. Així que jo, aquesta l'aposto fort, m'he saltat una mica el meu mantra i jo votaré The Studio perquè crec que és la pel·lícula que és la sèrie que guanyarà, perdoneu. Així que família, a millor sèrie de comèdia documental, ficarem aquí d'estudio. Perdoneu. Ficarem aquí d'estudio. És la 1 i quart, no? O ja s'està construint el quart. D'estudio. Vale, seguim, família, seguim. Seguim amb... Millor sèrie limitada de televisió, sèrie antològica o pel·lícula feta per a televisió. Vale. Adolescència, tot és culpa seva, Black Mirror, Muriendo per sexe, La bèstia que hi ha en mi i La nòvia. D'aquí he vist dos. He vist Adolescència, que vaig al principi d'any, i Una bèstia que hi ha en mi, que aquesta em vaig escoltar bones crítiques i li vaig donar una oportunitat, però no va de convèncer del tot. Així que no li donaré moltes oportunitats. I per mi la gran favorita doncs és Adolescència. El meu top 5 de sèries estava allà. Així que per ser raonable i amb la meva lògica, doncs ficarem Adolescència com a millor sèrie, com a millor minissèrie. Seria realment això. Seria una minissèrie. Vale, d'acord. Fiquem aquí... Adolescència. D'acord. Molt bé, seguim. Millor actuació
Millor actriu per sèrie de drama. Vale, tenim a la Bella Ramsey, que de Last of Us jo l'he vist ahir, a mi em va agradar. M'ha agradat molt la segona temporada, ara estic esperant la tercera, que jo crec que ja serà aquest any o l'any que ve, bueno, no sé, pròximament, perquè hem d'acabar de saber la història d'Ellie. Brit Lower per Severance, que no l'he vist. Helen Mirren, Motland, que tampoc l'he vist. Katie Bates, perdó. Matlock, sèrie de televisió de 2024. Bueno, no l'he vist tampoc. Kerry Russell per La Diplomàtica i Ria Seahorn, perdoneu, per Pluribus. Doncs jo votaria, a mi, amb el cor votaria Bella Ramsey, amb el cor, però crec que m'atiraré molt és que les altres no les he vistes. És que tiraria molt per Bella Ramsey perquè és l'única sèrie que he vist, però tiraria, bueno, i no crec que se l'emporti perquè no n'he sentit gaire parlar. La sèrie aquesta segona temporada tampoc ha tingut l'èxit que ha tingut la primera, llavors no crec que li donguin. Llavors votarem per Severance perquè he escoltat que diuen que és tan i tan bona, perquè que les altres ja us dic que no sé de què van cap ni res. Així que votarem per Brit Lower per Severance, ok, família? I ja està. I aquí queda. A veure, millor actriu drama aquí. Brit, com era? Brit Lower, no? Brit Lower per Severance. Vale, doncs ja està, tenim millor actriu. Ara anem a buscar a millor actor masculí de sèrie de drama. Vale, tenim Adam Scott per Severance, Diego Luna per Andor, Gary Oldman per Slow Horse, Mark Ruffalo per Task, que Task a mi em va agradar també molt, també la vaig comentar al meu top 5, així que bé, aquesta també l'hem vista. Noah Wild per The Pitt, Noah Wild The Pitt, sisplau. I Sterling Brown per Paradise. Severance no l'he vist. Andor tampoc l'he vist. Slow Horse no l'he vist, però tinc ganes de veure-la, perquè ja, si ja surt Gary Oldman, ja tinc ganes de veure-la. I ens queda Task, que Mark ho fa molt bé, és un exagent de l'FBI, bueno, tampoc està retirat, sinó que està com un segon pla, que busca un cas d'uns narcotraficants que roben d'uns lladres que roben a uns narcotraficants. És que me sembla que la vaig comentar al canal, me sembla. Però bueno, ho fa molt bé. I Noah Wild, bueno, és que de Pitt, és que és ell i és que és una meravella com actua, lo realista que ho fa tot. Jo ja tinc el meu favorit, que és Noah Wild, espero que se l'emporti, perquè de Pitt va ser la meva sèrie favorita i gràcies a ell pues, també. Així que The Pitt, millor actor, Noah Wild per The Pitt. Vale, Noah Wild, aquí. YouTube protagonista. Noah Wild. Per The Pitt. D'acord. Vale, The Pitt ja en té dos, eh? M'agrada. M'està agradant bastant. Anem a pel següent... Anem a pel següent... A la segona categoria. Perquè quan ens queda, encara ens queda. Vale. Millor actuació d'una actriu de sèrie, però en aquest cas musical o drama. I tenim candidates a Ayo Edebiri per The Bear, Gian Smart per Hacks, que aquesta sempre està aquí, no sé si és la sisena o la setena nominació, no sé, és una eterna. Gina Ortega per Dimecres, Mèrcoles, bé, l'he vista, en Mèrcoles l'he vista, si m'agrada. Kristen Bell per Nadie Quiere Esto i Kristen Bell per la sèrie que va fer de jove, per Verónica Mars, jo ja li firmava tot a aquesta senyora. Natasha Lyonne per Cara de Pòquer, Poker Face, Poker Face, amb la cançó de la Lady Gaga. I Selena Gómez per Solo Asesinatos en el Edificio. A veure, Asesinato en l'Edificio l'he vista, Miércoles també l'he vista i The Bear també l'he vista. Llavors,
d'aquestes tres que he vistes, per les altres... Mira, perquè Ginny Smart, a Ginny Smart no, sempre li han donat, és el segon o el tercer que té ja. Llavors, no, no canviem una mica. Llavors, de les tres que he vist, Kristen Bell jo li donaria, però no l'he vist la seva sèrie, llavors no la votaré. Natasha Lyonne tampoc l'he vist la seva sèrie, tampoc la votaré. Selena Gómez, Gina Ortega o Ayo de Deveri. Pues jo trobo que la d'Ayo de Deveri s'ho van portar. Bueno, el que passa que de Pit 2, de Pit la segona temporada no està tan xula. Però bueno, sí, per reconeixement, perquè ella ho fa bé. Vaig veure una també, no sé si Focus també surt ella i ho fa també realment bé. Així que sí, li ficarem a Ayo de Belli, a de Biri, a de Biri, Ayo a de Biri. Li donarem a ella i ja està. Un reconeixement a la sèrie de The Bear, que també a mi m'agrada molt. Mira, actriu comèdia musical. Ayo a de Biri. D'acord. Anem a per una altra. Millor interpretació d'una actriu en sèrie limitada, sèrie antològica, o sigui, millor actriu. Millor actriu, però quina diferència hi ha? La sèrie de televisió... Ah, vale, millor actriu, i aquesta és millor actriu de minissèrie. Vale, d'acord. Amanda Seyfried per Rio Largo Brillante, Claire Denis por La vista que hay en mí, Michelle Williams per Muriendo per Sexo, Rashida Jones per Black Mirror, Robin White per La novia i Sarah Snook por Todo culpa suya. Doncs aquí n'he vist dos. La vista que hi ha en mi i Black Mirror. Va votaré Claire Denis. La votaré, sí, perquè sóc molt fan d'ella des de Homeland i des d'altres pel·lis, però bueno, Homeland em va marcar molt la sèrie, així que votaré Claire Denis i ja està. I me quedaré així tan a gust. Ok? Doncs vinga. Millor sèrie, actriu, aquí. Dic Claire Denis, no? Que potser segurament no encertaré en cap, perquè crec que ho estic fent una mica de les que he vist, Potser si les he vist totes t'ha dit, no, Claire Denis no, o una altra, o està molt clar, però com que és la meva predicció... Ai, a veure... Doncs ja tenim una altra categoria feta. Anem a per la següent, família. A veure... Anem a veure... Millor actuació d'un actor masculí en una sèrie de televisió. O sigui, en una minissèrie, també, o què? No, ara està aquí, això. Ah, millors actors, ja directament. Espera, clar, millor actor, després millor actor en minissèrie. Vale. Millor actuació d'un actor masculí en una sèrie de televisió, vale. Adam Brody per Nadie quiere esto, Glenn Power per Chat Power, Jeremy Allen White per The Bear, Martin Scott per Solo asesinatos en el edificio, Sid Rogen per El Estudio y Steve Martin por Solo asesinatos en el edificio. Yo aquí he visto al oso, Solo asesinatos en el edificio, si Martin Short i Steve Martin els he vist, sí que puc valorar. Llavors, Jeremy Allen White sembla que ja va guanyar l'any passat o fa dos per The Bear, per la primera temporada, així que jo ja crec que ja li hem donat a aquest home bastant de premis, me refereixo. Martin Short i Steve Martin, és que per donar-li un dels dos, o li dones als dos o no li dones a cap, perquè els dos són l'essència. Llavors trobo que si no estigués un dels dos, doncs sí, li pots donar, perquè la sèrie és divertida, la sèrie. Tampoc és com perquè estigui aquí tan i tan nominada amb tot, però bueno, com que aquí també nominen a les grans estrelles, doncs llavors entenc que estiguin aquests dos. Però jo és que he sentit molt bé, i Seth Rogen m'agrada molt per les coses que ha fet a la televisió
Llavors li vull donar un voto de confiança a aquesta sèrie d'estudis que jo encara no l'he vista, però tinc moltes ganes de veure-la. A veure si la puc veure en alguna plataforma que no estigui a la que està, que és l'única que no tinc. I no penso pagar per tenir-la més, perquè ja les tinc quasi totes. I llavors he sentit molt bona crítica. Llavors és un director, actor que m'agrada molt. Llavors pues, li donarem una oportunitat i ficarem a millor actor per Seth Rogen per The Studio. Aquí. Seth Rogen per The Studio. Va, molt bé. Següent. Millor actuació d'actriu secundària. O sigui, millor actriu secundària. Vale, d'acord, molt bé. Amy Lookgood per The White Lotus. Carrie Coon per The White Lotus. Catherine O'Hara per The Studio. Catherine O'Hara. Catherine O'Hara és la mamà del, del nen de Solo en Casa, del Kevin. Sí, no? Mare meva, aquesta dona només per fer aquí paper ja li donava tots els premis al món. Erin Doherty per Adolescència. La psicòloga. Molt bé, aquesta. Hannah Edinburgh per Hacks i Perky Pusey per White Lotus. White Lotus té tres candidates, aquí. No se n'emporti una d'aquestes, déu nhi. Però clar, jo aquesta temporada, com que no l'he vista, no les puc valorar, aquestes. He vist la primera, però clar, la primera fa uns 6 anys ja que es va estrenar, llavors aquesta no es puc valorar. Llavors puc valorar la que he vist. I és Adolescència, la Erin Doherty, que és la psicòloga, si no recordo malament, si em sembla que sí, i que ho fa, bueno, que ja sabem, la psicòloga està molt i molt ben feta, ja sabem que aquesta sèrie està feta en plana seqüència. Llavors jo votaré a aquesta Erin Doherty per Adolescència, com a millor secundària. Erin Doherty. Ai, perdoneu. Millor actriu, aquí. Erin Doherty per Adolescents. Ahí. Adolescents. D'acord. Molt bé. Doncs, següent categoria. Anem a passar a millor interpretació d'un actor masculí, millor actor en una minissèrie, bàsicament. És això. I tenim Charlie Hunnam per Monstro a la història d'Ed Gein, que aquesta l'he vista i a mi em va agradar, A mi aquestes, ja sabeu que jo m'agrada molt el true crime i a mi que totes les biografies d'assassins en sèrie i com es van crear i des del principi i per què es van transformar, com es van transformar després, m'encanta. M'encanta. Me les he menjat totes aquestes sèries que han fet per Netflix, me les he menjat totes i m'agrada. I aquesta pues, em va agradar també. Potser al final no gaire, però com acaba, però durant tota la sèrie doncs sí. Jacob Elordi, mare meva, aquest home pot guanyar cine, també està nominat al cine, a Frankenstein, aquest senyor, aquí, a les sèries també, bueno. El estrecho camino hacia el norte profundo, que no l'he vist, ni sabia que existia. Sí que no crec que el voti. Jude Law per Conejo Negro, Matthew Rice per La bestia que hay en mi, Paul Giamatti per Black Mirror, Stephen Graham per Adolescència. Doncs aquí ho tinc bastant clar, Me sembla que m'atiraré a Stephen Graham perquè la sèrie em va semblar molt bona. Ell ho fa molt i molt bé com a pare del nen. I crec que tiraré Adolescència, tiraré Stephen Graham i m'aniré allà. A Stephen Graham. Doncs vinga. Anem a ficar aquí. Millor actor repartiment, aquí sí? Aquí. Stephen Graham. Adolescents.
està. D'acord, un altre. Director de repartiment en televisió, sí, ho tenim, ho tenim. Ens queda millor actiu de repartiment, millor... ja està, millor actiu de repartiment i ja està. I podcast i millor actor és sèrie. Que aquí, mira, aquí està. Millor actuació d'un actor masculí en paper secundari en televisió, que és minissèrie. Llavors tenim... Això seria categoria de millor actor secundari en minissèrie, entenc, o en tot, no, en minissèrie. Ashley Walker per adolescència, que és el policia. Billy Crudup per The Morning Show, que no l'he vista. No l'he vista. Jason Isaacs, perdoneu, que aquest és un Malfoy. És el pare Malfoy, aquest. Per The White Lotus, que no l'he vista. I mira, veient aquest home, potser ja me la fico a veure-la. Owen Cooper, per adolescència, que és el nen, el protagonista de la sèrie. Tramen Tillman per Severance, que per desgràcia no l'he pogut veure. I Walton Goggins per The White Lotus. Mira, aquí també. White Lotus han colat dos dels actors, igual que adolescència, dos. O sigui que aquí deu estar una miqueta la lluita en aquests dos. I jo, sí, haig de reconèixer que la sèrie em va impactar, els actors em van agradar i la sèrie la vaig ficar com una de les millors de l'any. Doncs aquest mèrit se l'ha d'emportar a l'actor protagonista, que en aquest cas és Owen Cooper per adolescència. Ho tinc bastant clar, aquesta categoria també. Ens fiquem en marxa i li donem un altre vot a adolescència a Owen Cooper com a millor actor secundari de... millor actor secundari per una minissèrie. Owen Cooper... Al final sí que ens donarà temps, Mira, són i mitja, no? 1:31, no? Són ja? 1:31. Sí que ens donarà temps a fer tot, Tenia por de dir que a veure si al final no arribem a fer el d'això i quedaria com una mica trist, no? Que només aquí fem el directe i només puguem valorar el cine. Així que jo crec que guai. Ens queden dues categories, però tres? No, em sembla que ens queden dos i l'última no està. Però ens queden dues categories, que això ho fem en un moment. I ja, esperar que comenci la gala ja. Així que ja ho tenim, això. Espera. Molt bé. Doncs seguim amb les categories que queden, que aquestes jo crec que les faré ràpides perquè si algunes sèries no les he vistes, millor actuació en monòlegs còmics en televisió, doncs encara menys si fos en espanyol o algun canal per aquí encara, però no n'he vist cap. En conec algun dels que ho fan, com per exemple, mira, fem un repàs d'aquí ja i us dic qui me sona i qui no. Que es Bill Hammer, ¿alguien más está viendo esto? Brett Goldstein, La segunda millor noche de tu vida. Kevin Hart, Actuando a mi edad. Kumail Nanjiani, Pensamientos nocturnos. Ricky Gervais, Por mortalidad. I Sarah Silverman per Autopsia, perdó. Qui conec jo així del mundet i tal? Doncs conec a Kevin Hart, que és el... no sé si acaba de picar Will Smith, no? Una gala dels Oscars, em sembla que sí. Kumail Nanjiani, que em sembla que aquest, a part de ser còmic i tal, és actor naturalment, però me sembla que va sortir a la sèrie de Silicon Valley, entre d'altres, sempre fent pel·lícules còmiques. Ricky Gervais també el conec, així que ho conec aquests tres. Però va, li donarem l'oportunitat a Kumail Nanjiani. No sé.
no tinc una raó perquè no els conec ni personalment, ni sé com treballen, ni sé què fan, ni sé quin humor tenen, ni sé res. Però, va, bueno, va, no, li donarem el premi a la noia, a la Sarah Silverman, va. Una bona còmica, sempre va bé a la vida, i tots són tios, i pues va. A la noia li donem, i li donem a Sarah Silverman, d'acord? I així ja la tenim, i ja està. A veure, millor monòleg aquí. Sarah Silverman. Molt bé. I ja anem a passar a l'última categoria, que seria millor podcast. Que millor podcast, a veure, jo escolto algun podcast, però clar, els escolto en espanyol. No, perdó, els escolto en català primer, i si no, doncs escolto en espanyol, però és que en anglès no arribo a tant, i més anglès americà no tinc encara la fluidesa com per escoltar-me aquest podcast. Llavors, evidentment, no n'he escoltat cap d'aquests. Cap. Me sonen algunes. Bueno, anem a mirar a veure qui està per aquí. No s'ho pujo una mica més. Aquí. I està. Experto de sillón con Doug Shepard. Ni idea. Llamar a papà amb Alice Cooper. Ni idea. Buen rato con Amy Foeber. Que Amy Foeber me sona aquesta actriu, me sona moltíssim. Amy Foeber, ¿no es la de Embrujadas? No. Ay, algo me sona, o algo así. Bueno, o Sabrina, o algo així, bueno, no sé, me sona aquesta senyora. Sin inteligencia, amb Jason Bateman, Shin Hates i Will Harnett, l'únic que me sona és Jason Bateman, l'actor. El podcast de Mel Robbins, que també és actriu, i Primero, que no sé ni què és. Però bueno, doncs per ficar un, ficarem, perquè és la que conec i la que tinc més vista i tal, és Amy Foeber. Sí que ficarem Amy Foeber, perquè és que me sembla que és una actriu d'algun lloc, que l'he vista moltes vegades, però és que ara no em ve el cap. Així que ficarem Amy Foeber i ja està. I ja tindrem doncs, la quiniela feta. Molt bé, no? Amy Foeber. Doncs mira, tenim la quiniela de... Per un moment, vaig a veure algú. Pues ja tenim aquí la quiniela de les sèries. Però fico així que es vegi millor. Ah, sí. Ja tenim la quiniela de les sèries i ja tenim la quiniela que vam fer l'altre dia al cine. Així que, gent, ja hem completat per fi el pronòstic d'aquests Globus d'Or.